La plaça de la Caserna s'ha convertit un cop més aquest dimarts en l'escenari dels torets embolats de blaus. Nens i nenes han pogut córrer al costat d'aquests tres torets, preparats per donar pirotècnia freda pels més petits de la casa. I és que aquests petards especials estan pensats per evitar cremades. Bueno, com sempre, és una sortida dels torets de blaus, on portem una pirotècnia freda, vale? No crema, no té tronc, i els nens poden gaudir i disfrutar una miqueta de la festa major. Ja fa 9 anys que els torets de la Colla dels Blaus surten cada any per Festa Major, una activitat pensada pels més petits de la família que any rere any guanya nous adeptes i que serveix per escalfar motors de cara a dijous, quan els protagonistes de la festa seran els toros embolats dels adults. Poden gaudir els nens que no tenen cabuda en un altre tipus d'activitats. Llavors, tenint la cua plena de gent, no saben com fer-ho, però bueno, és un moment, és la nostra festa gran i és el moment de disfrutar tots. Ara la colla ja treballa per celebrar l'any vinent el 10è aniversari dels torets de la Colla Blava.